Els Estats Units sancionen Turquia i reclamen l'alto el foc immediat. Donald Trump ha comunicat la imposició de sancions contra alts càrrecs del govern turc en resposta a l'invasió de Síria. La Casa Blanca anuncia plans d'imposició d'aranzels a les importacions d'acer turc i la suspensió immediata de les negociacions per un acord de comerç bilateral. A Síria, l'exèrcit de Bashar al-Assad ha començat a desplegar-se a diferents punts claus del nord-est del país després de l'acord aconseguit amb els líders kurds siris per contrarrestar l'ofensiva turca.